Els integrants de Salvençon Puig han retirat la lona que penjava de l'edifici més proper a l'inici del camí del cementeri de la Vileta. A la muntanya s'han ubicat les torres d'alta tensió de 50 metres d'alçada. Després d'un any i mig de lluita, els veïnats han aconseguit l'acord de Red Elèctrica Espanyola que la darrera torre que s'havia d'instal·lar a tan sols 50 metres de les cases se soterri. De fet, les obres ja han començat, lamenten que l'Ajuntament de Palma reculés. L'Ajuntament, com bé sabeu, des del principi se'ls va omplir la boca de dir que ells ho arreglarien i al final ens van deixar penjats i, bueno, per sort ens van reunir en Red Elèctrica i tot un procés que havia durat quasi un any i mig, en el moment que l'Ajuntament va sortir de l'equació, doncs en Red Elèctrica Espanyola en una hora i mitja ho van solucionar, literalment. En una hora i mitja estava arreglat. Van pactar una ubicació definitiva per la torre, la darrera torre. Red Elèctrica també s'ha compromès que assumirà el cost de 450.000 euros d'aquesta modificació del projecte. Els veïnats sempre han defensat que l'Organització Mundial de la Salut només permet que, segons el voltatge que tingui la torre d'alta tensió, hi ha d'haver un mínim de metres que s'allunyin de la població perquè no els afecti la radiació electromagnètica que generen.